vosaltres per què no parlem català? Allà, fins fa poc, es parlava català. En temps d'en Franco es parlava català per tot, encara que diessin que háblame cristiano, deien, però tothom parlava català. Aquí n'han sabut més, ens feien vergonya, ens ho van prohibir tot aquí, tot el que era català. No és culpa del poble, va ser culpa de l'ensenyament, ens han amagat la història, perquè tota la nostra història no en sabem res aquí, la història dels catalans. En el col·legi no en sabem res. Aquí és França, però des de quan no ho sabem.